No puedo. Molt bé, la senyora Pilar Vallès intervé en nom d'Òmnium Cultural en la moció del pacte de decidir que presenten aquesta moció el Partit dels Socialistes, Convergència i Unió, Iniciativa Esquerra Unida. Jo demanaria que abans que passi a llegir el secretari ens llegeixi la part dispositiva i després... Acords. Impulsar des de Badalona el necessari exercici del dret a decidir, un dret que compartim com a catalans i catalanes independentment d'on hàgim nascut, de la llengua que parlem o del barri on visquem. Segon, treballar des de Badalona per a garantir la cohesió social del país vinculat al dret a decidir amb la millora de la qualitat de vida individual i col·lectiva dels badalonins i badalonines i essent exigents a no deslligar-ho de la qualitat democràtica dels drets socials, de la solidaritat, de l'educació, de la cultura, de l'equilibri territorial i la sostenibilitat i de l'emprenedoria i la responsabilitat empresarial. Tercer, coordinar les accions a dur a terme que des de l'àmbit d'actuació de cada entitat i organització signant del Pacte Local pel Dret a Decidir promoguin la conscienciació ciutadana i la pedagogia per a reclamar el dret a decidir. Quart, basar les accions que es duguin a terme en aquest camí cap a l'exercici del dret a decidir en el civisme, el diàleg, el respecte al pluralisme democràtic, ideològic, religiós i el rebuig a qualsevol tipus de discriminació contrària a la llibertat. Cinquè, acompanyar el procés cap a l'exercici del dret a decidir dels màxims acords per a garantir els drets socials, habitatge, treball, salut, educació i democràtics dels nostres conciutadans. Sisè, aportar al país l'experiència i l'exemple que Badalona representa com a ciutat integradora, com a punt de trobada, on la diversitat ha trobat sempre el camp per expressar-se des del respecte a l'altre i des de la voluntat d'entesa i amb la principal inquietud de fer de la catalana una societat de qualitat en tots els sentits. Setè, traslladar aquests acords a totes les entitats de Badalona. Molt bé, té la paraula el representant d'Òmnium Cultural. Moltes gràcies i bon vespre a tothom. Primer de tot dir que ens fa molta il·lusió ser avui aquí per la transcendència democràtica que estem en aquest moment com a país i també dir que venim molt amb la il·lusió de que la màxima institució que ens representa com a badalonins, que és l'Ajuntament, s'assumi aquesta remor que des del carrer i des de la ciutadania ja fa temps que estem fent la salut. La moció de suport al manifest pel Pacte Local del Dret a Decidir, aquest manifest diu que Catalunya, com a nació, té dret a decidir lliurement el seu destí, que la voluntat d'autogovern del poble català s'ha expressat de forma constant al llarg del temps i Badalona, com a tercera ciutat de Catalunya, ha estat part activa en aquesta expressió. La lluita per les llibertats sota la dictadura franquista, la defensa del català, l'Assemblea de Catalunya, el restabliment de les institucions, van ser referents en el seu moment d'aquesta voluntat, com ho són avui les mobilitzacions de la societat civil a favor del dret a decidir. Que seria desitjable que s'establís un diàleg amb les institucions de l'Estat per tal de trobar les condicions per a l'exercici del dret a decidir. Que tanmateix, el dret a decidir és un exercici plenament democràtic, que s'obre a tota la ciutadania i que respecta les diferents resolucions aprovades en aquest sentit pel Parlament de Catalunya. Un dret que només pot exercir-se des del respecte als principis de radicalitat democràtica, participació i transparència. Que l'exercici del dret a decidir ha de ser també una manifestació del compromís del poble català amb la cultura, personal i col·lectiva, amb l'educació i especialment amb la defensa de la llengua catalana, que s'estén i crea lligams amb els territoris amb els quals la compartim. Que Badalona, la nostra ciutat, és el paradigma dels reptes de futur que afronta el país,
reptes com el diàleg, el respecte o la construcció d'una societat on les diferents sensibilitats sempre hi tinguin cabuda si s'expressen democràticament. Una ciutat que històricament ha fet de l'acollida i de la cohesió un dels seus principals actius i que en el respecte a les diverses aportacions culturals i el pluralisme lingüístic ha fonamentat un model de societat inclusiva que volem preservar. Que la determinació que ha donat força i projecció a la nostra ciutat al llarg de la història sempre ha vingut de la mà del treball en comú, de la participació de la gent, individualment o col·lectiva, en la definició d'objectius i en l'esforç per assolir-los. L'exercici del dret a decidir és coherent amb aquesta tradició i amb la voluntat que expressem de fer compatible la representativitat democràtica dels ciutadans electes a les institucions amb la participació directa de la ciutadania en el moment de prendre decisions rellevants pel futur del nostre país. Que l'exercici del dret a decidir suposa també la intervenció activa en el desenvolupament democràtic de la integració i la construcció europea i la defensa de la solidaritat com a valor universal. És per aquests motius que proposem l'adopció dels acords que el secretari ha llegit prèviament. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies.